Aquestes dues graderies laterals i la frontal davant, diguéssim, de la llotja més baixeta i després dues graderies a la zona noble del camp, doncs imagina't això, però davant el llac Como, el tercer llac més gran d'Itàlia. I la joia, la corona i l'orgull dels llombards de Joan Gamper. Benvinguts a la 60a edició del trofeu que du el nom del nostre fundador. Saluda amb jugadors del Como, veiem al capdavant el capità amb el braçalet de capità, un jugador poca estona perquè estem frisant, passen 5 minuts de les 9 de la nit, el partit amb una mica del seu equip de formació inicial, el Mataró. Aquest és l'11 que presenta l'equip de Hansi Flick, ho veuen a les seves pantalles. Presentació oficial, en aquest cas sí que hi ha hagut presentació oficial i des d'aquí el nostre més sentit homenatge a Íñigo Martínez, xiula de Burgos Bengoechea, l'àrbitre del partit. Comença aquesta 60a edició d'arribar aquí a Dai, provava la centrada, aguanta Dai, finalment xuta, pica la pua esquerra, el cop de cap, refusa, sota pel Joan Garcia, hi havia posició antireglamentària d'Anastasios Dubikas, el primer avís del Conya, la trepitjadeta de Lamine Yamal, el xut de Fermín López, ha acumulat molts futbolistes, l'equip del Com, la penjada en segon. Estic segur que aquest inici serà una mica la tendència del partit, no? Com una mica com ha conduït, com ha fet aquest eslàlom una mica entre els jugadors, ha trencat l'equip llombard jugant al 2-11, Anastasios Dubikas, l'ex del Celta de Vigo, ha anat per terra, Déu-n'hi-do, gràcies a l'esmena del Jordi López, una esmena silenciosa, sempre amb molt agraïment, doncs hem pogut corregir aquesta situació i hem pogut corregir aquest extrem. Ara hi ha fora de joc de Jaiden Adai, de joc, obertura de Fermín, s'incorpora Lamine Yamal, compte que pot fer la primera, la passada era boníssima, ha acabat anticipant, acompleix sempre aquesta tasca amb mestratge, de forma àurea, pilota per Jean Boté. Com han pogut sortir bé d'aquesta primera pressió, un cop surten d'aquesta primera pressió, ho tenen molt clar d'atacar molt, com et dic, veiem aquest Como com intenta pressionar amb les línies molt avançades, una mica... Baturina, Déu-n'hi-do com se la canvia de peu, té una bota fantàstica, Baturina, bon peu, Sergi Roberto, accions claríssimes d'atacar els espais per part del Como, des de la banda esquerra, arriba el Saragossà, és Ivan Azón, prova la centrada lateral. Serà tenir en compte, no? Sobretot aquests moments de quan es trenca. El Mama amb els porters rivals, per tant, també serà interessant aquesta variant que estem explicant, es queda amb l'esfèrica, en aquesta gira, entre cometes, del Como. Pilota per Barça, Rafinha que es perfila, prova el xut amb la cama esquerra. Tujo, control i passada amb la cama dreta sobre Lamine Yamal. Se'n va cap a la zona interior, continua Lamine Yamal, buscava la passada amb l'exterior. Fixat, tenim la panoràmica ara de la imatge, equips que... Mira, Araujo picava l'espai, Rashford, sí, perquè has picat abans a l'espai. Esfèrica per Valde, s'incorpora Pedri, carrega la cama, prova el xut, Pedri, de Rashford, ja és pilota per ell. Busca la paret, busca la devolució, és més ràpid Vojvoda, busca la passada enrere dels mitjans oficials del club. Rashford de cara, compta Dai, que no caça l'esfèrica de Miracle, l'ha de corregir. Ràpid i pilota fora. Mira, Sergi Roberto, el Jaume Marcet va explicar com va poder, perquè ens vam tornar tots bojos aquí, el gol de Sergi Roberto. Parles al nostre company Barbrau, pilota bombada al segon pal, compta la rematada narrada, encara bo, perquè aquí el desdoble Valde, li passa la pilota, prova la centrada, Valde, córner pel Barça. Tenim el... Que volen anar cap a dalt i que minen poc cap enrere. La centrada de Rashford, que ve que treu el puny, compliment, des de, evidentment, aquests micròfons. Obertura cap a la banda dreta, no hi arriba Rafinha, el cop de cap és defensiu. Pau Cubaresi. Araujo, buscava la desmarcada Lamine Yamal. En principi, en certa manera, aquest format nou, amb tants partits, la Lliga... No sé si això per tu és negatiu o positiu, a mi no em va acabar de convèncer això, però sí que és cert que la UEFA ja va dir que milloraria el format de cara a les properes edicions. Ara hi ha falta claríssima de Marcus Rashford. Al final és la primera que es fa i sempre després es poden fer, i aquest és el hàndicap en certa manera. I que apuges el nivell, al final, i també l'acció, com també Valde amb la seva cavalcada a la banda esquerra, Rafinha li torna Valde, la deixa passar, se li escapa el control a Rashford i acaba, però la passada és oberta per Lamine Yamal, com la punxa, mare de Déu senyor, Lamine Yamal, entra l'àrea, prova el xut, Lamine Yamal fora, buscava el pal llarg, a punt ha estat de fer la primera, amb una ràtio boníssima de tocs de pilota i gairebé eficiència si arriba a marcar, però en qualsevol cas l'eficiència també és interessant perquè això es converteix, aquest xut que ara veurem repetit en la... I això és molt... Mira la pressió del Barça, Fermín la caça, prova el xut, Fermín! Gol, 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 gol! Gol, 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 gol! Batonet, cos a l'aire, celebració, i ara a celebrar amb els companys, el primer que l'abraça és Lamine Yamal, també apareix Pedri, també apareix Marcus Rashford, Rafinha,
i passin, que veuran el piset la resta. Ha marcat Fermín López, bona pressió del Barça, despulla la zona ampla l'equip blaugrana perquè el Como faci una passada de risc, no hi ha passada de seguretat, caça l'esfèrica, atacant perfecte a l'espai Fermín López, que no es posa nerviós, i una de les seves especialitats també des de la frontal de l'àrea, des de la mitja lluna, carrega la cama i la toca just per desviar-la al camí de la glòria, de la primera glòria d'aquesta 60a edició del Gamper. La caça se li escapa una mica el control, sembla que hi pugui arribar a l'últim moment Sergi Roberto, no és així, i Fermín López aconsegueix enviar l'esfèrica lluny de l'abast de Jan Boté, s'avança el Barça, Barça 1. Amb aquesta conducció que ha trencat línies i gairebé ha suposat la tercer central. Mira, Frenkie pel xou de Lamine Yamal, la central amb l'exterior, atrapa la pilota Jan Boté, i la poesia barrejades, que sempre són un valor segur. Des de l'esquerra Valde, un altre valor segur, bona passada a l'interval. Pel Barça. Veurem Rashford, la penja amb la cama dreta, treu la mà com pot Boté, ja falta el porter. No, i és el que et dic, aquest Barça... Mira, va Turina, el cop de cap atrapa Joan Garcia, encurt Lamine Yamal, li diu a Fermín, dona-me-la, fa la bicicleta, ratlla de fons, aguanta, deixa segut el seu opositor, prova el xut i l'ajuda providencial d'Ignase Van der Brem, evitant que Lamine Yamal continua encara amb la pilota, era Kemp, finalment, acaba rifant l'esfèrica, se la queda Pedri que regira. La mina es perfila, prova el xut amb la cama esquerra, li cau l'esfèrica a Rafinha, el control es perfila, li queda escurada, prova el llançament, acaba bloquejant en dos temps, Jan Boté, doble avís del Barça, el primer càrrec de Lamine Yamal, que torna a topar-se amb molts opositors, amb molta fus, prova la rematada, tapa Jan Boté, endarrereix l'esfèrica Frenkie de Jong des de la mitja lluna, i el gol de Fermín López, és un absolut escàndol de futbolista, li ha caigut la pilota a la frontal de l'àrea, a la mitja lluna, ha vist el forat que només ell havia percebut, perquè nosaltres encara estàvem buscant la trajectòria de la pilota, però ell ho tenia claríssim, ha apuntat, ha disparat, i transforma el seu segon gol, que també al mateix torn i alhora és el segon gol del Barça, és el segon gol d'aquest partit del Gamper, edició 60, 61 si em permeten, la Copa Gamper de 1913, 35 de la primera meitat del partit, marca Fermín López i deixa'm aquí, Jordi López, deixa'm aquí destacar la rapidesa de reflexos de Frenkie de Jong, posant-la ràpidament a la frontal, perquè sabia que allà a ulls clucs, de ben segur que hi apareixeria el de sempre amb la canya a punt, el gran Fermín López, control i rematada escairada, absolutament espectacular, homenatge a les millors. Va guanyar contra l'Atlètic Club la temporada 21-22. Marcus Rashford, segon per Rafinha! Gol, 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 gol! Gol, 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 gol! Rafinha, que fa cara de dissabte a la tarda, que fa cara de si no hagués passat res, doncs tampoc ens n'adonaríem veient la seva cara, perquè Marcus Rashford li ha posat una piloteta perfecta, ara sí que somriu i ha acabat enfonsant l'esfèrica, lluny de l'abast de Jan Boté per tercera vegada en aquest partit, el Barça que comença a obrir l'aixeta, i aquí veiem aquesta aficionada que li diu al seu fill que el Barça ja n'ha marcat 3, Barça 3, Como 0, ara ja no ha marcat Fermín López, tot i que també ha estat l'iniciador d'aquesta acció. Quina cavalcada potentíssima de Rashford, superant a camp obert a Van de Brem, la posa perfecta al segon pal per l'arribada puntual, com sempre, la cita amb el gol de Rafinha, enfonsa la pilota,